una setmana que ha arribat el primer ramat a l'Espai Test de Gandesa. Avui el Connecta 10 Comarques hem vingut fins a la capital de la Terra Alta per descobrir i conèixer aquest ramat i també la seva pastora, que és novella en el càrrec. Un Espai Test Agrari és un programa que facilita l'accés a terra i a instal·lacions agràries a persones novells en aquest sector. El de Gandesa ja està en ple rendiment des de fa una setmana, quan va arribar el primer ramat de cabres. El pastura Vanessa Salvador, veïna d'Horta de Sant Joan i originària de Barcelona, que ara emprèn aquesta nova professió. Ruth Turk, quantes cabres té la Vanessa? Doncs bé, la Vanessa té 93 cabres i les, com podeu veure, les han tret a pasturar, estan per darrere. I tenim aquí a la Vanessa, que fa just una setmaneta, no?, que tens el ramat. 10 dies, justament. I com ho portes? Com te comuniques amb elles? Les coneixes? Te coneixen? Bueno, estem en aquest procés de crear el vincle. Bueno, tinc la sort de que són unes cabres que ja ens coneixíem anteriorment, perquè vaig fer les pràctiques a Cabra Catalana, que són originàries, i tinc un supergos que m'ajuda molt en la pastura. Llavors, pues, bueno, portem 10 dies, però crec que la cosa va bé, diria que va bé. Em creuen bastant per portar 10 dies. De... Què és el més difícil? Buah, el més difícil és potser el canvi de vida, perquè és una forma de vida totalment diferent a la que portava. Llavors, el agafar el ritme, potser, no? El fer-te amb el dia a dia. Però és molt gratificant, així que bé, ho porto bé. Aquí a l'Espai Test pots estar fins a 3 anys i mig. Quina és la teva idea? Fer formatges, crec? Bueno, la meva idea a curt termini és conèixer més l'ofici i fer el meu propi ramat. Llavors, aquest espai em permet posar en pràctica els meus coneixements, diguéssim. I sí, marxar d'aquí amb el meu ramat i en un futur fer iogurt i crestó, recuperar la tradició del crestó, que és propi d'aquí, de la Terra Alta, que és un mascle castrat adult. Tu ets enginyera, ets de Barcelona, o sigui, has fet un canvi radical. Per què et va portar a fer aquest viatge cap a Horta, que vius ara a Horta? Pues em vaig adonar que la ciutat era antinatural, no em sentia a gust vivint allà. Llavors vaig voler fer un canvi de vida, un entorn més rural, i bueno, a poc a poc m'anant integrant cada cop més, o sigui, fins a adonar-me que on em sento gust és treballant així a la natura, amb animals, tornar a les arrels, jo crec. No sé. Hem parlat del difícil i què és el que t'ha portat més gratificació, que és el de moment, en aquesta setmana. Aixecar-me cada dia i dir que bé que vinc amb el meu ramat, amb les meves xiquetes, a cuidar-les, a passar el dia a la muntanya. Bueno, això és que no té preu. No té preu. Clar, els espectadors te veuen potser una mica nerviosa perquè ho hem d'explicar, el ramat ens ha passat cap a detrás, estic molt pendent d'elles, que no se'n vagin. És que tinc un veí amb oliveres i no vull que les coneguin perquè està prohibit que mengin les oliveres dels veïns. Llavors, bueno, estic pendent de les càmeres també, no només de vosaltres. Moltes gràcies, Vanessa. Pues tenim aquí amb nosaltres a l'alcalde de Gandesa perquè volem saber com s'ha gestat aquest projecte, perquè precisament aquestes terres són del comú de Gandesa. Sí, bueno, això és un projecte que arrenca ara fa 5 anys de la mà de l'ARCA, de l'Associació d'Iniciatives Rurals i Marítimes de Catalunya, l'Escola de Pastors del Pallars, en este cas l'Ajuntament, i diferents agents que han donat suport, no? També la Diputació de Tarragona, que ha sigut un dels ens que ha ajudat a ficar recursos per a tirar endavant este projecte. La idea naix ja fa uns anys, quan aquí a Horta, Sant Joan, van patir un incendi que malauradament va sacsejar la vida de 5 bombers. Tot això ens va fer obrir els ulls de dir, escolta, tenim molta massa forestal i està tota molt bruta. A partir d'aquí naix tota una gestió forestal, una recuperació dels boscos, extraure fusta i fer funcionar el centre de calor que tenim ubicat al municipi, i ara hem afegit el que és la neteja del sotabosc, no?, en este projecte, un projecte a nivell europeu, que està vinculat també a la zona de Cazorla, és en un altre aspecte, i nosaltres aquí a nivell de la Cabra Catalana, i la finalitat és esta, no?, de que pogués tindre els boscos nets. Jo penso que és un projecte
que es pot replicar arreu, que és un projecte exemplar, i aquí estem demostrant que aquesta gestió forestal pues, ajudarà a tindre la, a conservar els boscos. I, òbviament, en aquest cas, l'Ajuntament el que està fent no només és cedir els terrenys, sinó cofinançar el funcionament d'aquests espaites, no? Perquè al final és així, els pastors, tot el que és el tema de manteniment, pues sempre costa més diners que menys. I jo també penso del parer, que alguna vegada ho estàvem parlant, de dir, hem de tindre netes les places, els carrers, però també hem de tindre nets els boscos. Per tant, els recursos públics també s'han d'utilitzar per equilibrar la feina que estan fent els pastors, en aquest cas, la vanesa, la pastora. Gràcies, alcalde. Doncs bé, Vial, com pots veure, són animals i, clar, fan una mica el que volen. Ens han fet patir una mica. Hi ha hagut un moment que semblava que vinguessin cap a damunt nostre, però bé, jo em quedaré aquí perquè vull que la Vanessa m'ensenya una mica de fer pastora i potser decideixo deixar el periodisme. A veure, escolta, mai se sap cap on ens pot portar la vida amb una iniciativa fantàstica, que per una banda forma nous pastors i de l'altra també doncs, treballa amb la gestió forestal. Escolta, Ruth, sobretot vigila que no se'n vagi cap a les oliveres del veí. Gràcies, Ruth.